Plena enciclopèdia està fent un projecte sobre l'entorn del nostre poble. Ajuntament amb nosaltres, l'escola del Berguedà i ens guia al camp d'aprenentatge. Hem muntat un recorregut pels voltants del poble. Passant pels jardins antics, roques del Mendel, monestir, castell de la Vila, Pont Vell, etc. I us volem fer unes preguntes per saber-ne més coses i aclarir dubtes. A part dels jardins antics, què més hi ha de vores més? Bé, abans de contestar-vos la pregunta, us diré que em fa molta il·lusió estar avui aquí. Des de l'oficina de turisme, doncs, vull que sapigueu que el fet de que vinguéssiu i ens diguéssiu que us ajudéssim a fer aquest treball, doncs ens va fer molta il·lusió i intentaré fer-ho també com sàpiga perquè surti bé. Em sembla que la pregunta és, a part dels jardins, que hi ha de modernisme, no? Bé, suposo que tots coneixeu la Serra del Callaràs, no? Que la teniu molt a prop, la coneixeu? Sí. Doncs bé, en el mig d'aquella serra hi ha el xalet del Callaràs. Us el sona, el xalet? Sí. Bé, doncs aquest xalet, que també el va dissenyar Antoni Gaudí, és també modernista. A part del monestir de Rotonda, sí. Quins altres monuments humanitzen el poble? A veure, hi hauria el Crist en Majestat, que és del segle XII. Si mai heu entrat a l'església d'aquí del poble, al fons de tot, a l'altar, hi ha un Crist crucificat. Suposo que tots sabeu el que és, no? Un Crist crucificat és la creu i hi ha un senyor crucificat, és Crist. Doncs bé, aquest que us estic parlant ara té la particularitat de que va vestit. Els Crist que podeu haver vist vosaltres, la majoria van despullats de cintura cap amunt i d'aquesta part d'aquí cap avall. És a dir, només hi ha el que seria una mica de llençol per tapar. I en canvi, el Crist en Majestat va totalment vestit. Porta una túnica i va totalment vestit. Per què? Doncs perquè abans l'Església tenia molt més poder que ara. Com que moltes coses no es coneixien, per exemple, ara, quan si estem de dia i es tapa el sol, direm que hi ha hagut un eclipsi. Abans, com que la gent no sabia res, els mossens, doncs, eren els únics que coneixien les lleis i si les coses la gent no es portava bé, potser els deien que van donar un càstig. No? És a dir, la religió abans era molt més important i, per tant, no volien ensenyar el sofriment, sinó que volien ensenyar el poder. Per això el Crist en Majestat va en plan rei, una túnica diferent dels d'ara. Llavors, aquest és romànic. I el Pont Vell també és d'estil romànic. Serien les dues coses que tindríeu en compte. Què més? Què ens pot explicar de la llegenda de les oques del Mendel? Suposo que sabeu que des de sempre, l'home, no sé per què, li ha agradat molt volar, eh que sí? Sempre s'han inventat tota mena d'històries per poder volar i de fet ara em sembla que l'última moda ja és portar un traje, agafat per aquí, que t'estires, sí, i voles una estona i després doncs has de, t'estires el paracaigudes perquè si no la caiguda és impressionant. Doncs bé, això és història. Ja des de sempre. Doncs bé, aquí la Pobla no éreu diferents de l'altra gent. També hi havia aquest interès per volar. Hi havia un senyor que tenia més interès que la resta i va dir que ell volia volar. Llavors, jo no sé si heu vist mai un paraigües de pastor, però són molt grossos. Doncs aquest senyor va dir, amb un paraigües d'aquests, per el que havia anat sentint, per una espècie de paracaigudes, i se les va enginyar per fer una espècie de paracaigudes. Llavors va dir, bueno, aniré a un lloc alt per poder-me llançar. Si hagués sigut de Caral, doncs s'hauria tirat de Caral, de Berga. Aquí podia triar Falgars, però va dir, saps què, començarem per alguna cosa més baixa i se'n va anar a les roques del Nende. I va volar, però clar, després va caure i es va donar uns quants cops i es va trencar algun os. Aquesta és la llegenda o el rumor que jo he trobat. Però bé,
Un bon periodista, que és el que esteu fent vosaltres ara, no s'ha de fiar mai de la primera font. És a dir, tot el que jo us estic explicant ara, i va per totes les altres preguntes que m'heu fet. Si trobeu informació diferent, contrarresteu-la, perquè nosaltres també ens equivoquem. Per escrit. Què més? Gràcies per ajudar-nos a saber més coses del nostre poble. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Jo m'ho he passat molt bé. Espero haver-vos pogut ajudar una mica més. I si mai doncs, teniu ganes de que torni, doncs serà un plaer. Bé, el que us donaré ara no és perquè no hagueu estat atents, no és això. Heu estat molt atents, m'he passat, ja us he dit molt bé, però per si us ha escapat alguna cosa, us ho he deixat una mica per escrit perquè així sigui un llibre més per poder consultar, d'acord? Què hem de dir, nois? Gràcies.